té cap problema que feu fotos de l'espectacle, però si us plau, no utilitzeu el flash. L'únic que aconseguireu seran fotos d'una paret blanca i afectareu a la qualitat de les projeccions. Si us plau, poseu el flash en mode off. A més, us demanem que no feu servir punters gas. Wanna find out what's behind these cold eyes? You just don't.